Els ajuntaments del Garraf volen temps per estudiar el contingut del pla director urbanístic que acaba d'aprovar la Generalitat i que redueix notablement el nombre d'habitatges i hotels que es poden construir al litoral català, sobretot en urbanitzacions i sectors periurbans. D'aquesta manera es posa límit i es redueix l'edificabilitat que contemplen els planejaments actuals, que en molts casos han quedat obsolets. Una mesura que busca també un nou model urbanístic més sostenible que s'adapti a les conseqüències del canvi climàtic. L'Ajuntament de Sitges veu la mesura amb molt bons ulls, assegurant que permetrà protegir 68 hectàrees de sol amb un alt valor paisatgístic i ambiental. Els ajuntaments de Vilanova i Sant Pere de Ribes, de la seva part, demanen temps per estudiar bé el pla. Què tal, com estan? Caldrà, doncs, també els propers dies anar veient quina és l'afectació i l'espai de protecció a cadascun dels municipis d'aquest pla que busca, entre d'altres, aquesta gestió més sostenible del litoral català i que afecta diferents projectes urbanístics. En parlarem de seguida, encetem així el repàs de l'actualitat d'aquest divendres, marcada també per l'activitat de l'engranatge polític en clau d'eleccions municipals. Junts ha presentat Mònica Gallardo com a cap de llista de cara a les eleccions del 2023, acompanyada de Jordi Sánchez i del conseller d'Economia. Gallardo ha manifestat que Sitges necessita un canvi de rumb i que s'ha d'acompanyar el sector econòmic. D'altra banda, les paraules de Jordi Sánchez han deixat entreveure les disputes que hi hauria hagut a l'hora de convocar les primàries locals. I una dona de 67 anys i de nacionalitat espanyola va morir ahir a la nit a la platja de Terramar de Sitges. El telèfon d'emergències mèdiques va rebre un avís cap a 9:45 de la nit, on s'avisava que s'havia trobat el cos d'una dona inconscient a l'aigua. Tres unitats terrestres del sistema d'emergències mèdiques van desplaçar-se fins al lloc dels fets, on van confirmar la mort de la dona. I ja en clau festiva, Vilanova i la Geltrú donarà demà a la tarda el tret de sortir del tram més intens de la temporada castellera, la Diada de les Neus, la de la Festa Major vilanovina. Serà una diada doblement especial també pel cinquantenari que commemoren els bordegassos. Una diada de màxims que no renunciarà a la gamma extra i que portarà quatre colles, una més de l'habitual, a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú. Castellers de Vilafranca, Jove de Tarragona i Joves de Valls acompanyaran els bordegassos en aquesta jornada, on els vilanovins tenen com a principal objectiu descarregar la Torre de Set. Prova-ho ara, balla com si plogués, prova-ho ara, enterra el dolor. I és Joan Dausà que donava el tret de sortida ahir a la nit al Festival Jardins de Terramar de Sitges, que porta fins al proper 13 d'agost 14 propostes per a tots els gustos. Un concert que, com és habitual en Dausà, ha estat una muntanya russa d'emocions, on hi ha hagut moments per plorar i també per riure, amb cançons tranquil·les i reflexives, però també festives i de celebració. Aquesta nit serà Joan Manuel Serrat qui passi per Sitges, una cita que fa més de 2 mesos per a la que no queden entrades. I en esports, ahir el Club Patí Vilanova va celebrar una tensa assemblea general ordinària. Els socis no van aprovar el pressupost per a la temporada vinent, descontents amb les quotes que va proposar la Junta Directiva. La preocupació per la base, la manca de massa social i la comunicació del club van centrar la resta de l'assemblea. Doncs, com dèiem, la Generalitat ha aprovat inicialment el pla director urbanístic amb què es redueix notablement la xifra d'habitatges que fins ara es podrien construir en 7 comarques del litoral català, entre elles el Garraf. Concretament, dels 100.000 habitatges que preveuen els planejaments actuals dels municipis afectats, finalment se'n podrien construir aproximadament la meitat. La idea és treballar en un nou model urbanístic a la costa catalana que s'adapti també a les noves realitats del canvi climàtic. L'afectació d'aquest pla director ja ha arribat als ajuntaments del Garraf, que avui demanaven temps per estudiar el pla. Es reduirà la construcció, sobretot a urbanitzacions i zones periurbanes. El pla director urbanístic en el que la Generalitat ha treballat en el darrer any contempla aturar la construcció de poc més de 5.000 habitatges als municipis costaners del Garraf. Es tracta de reduir el nombre d'edificacions contemplades en els planejaments municipals i que no afecta els planejaments que ja s'han començat a tramitar.
Per municipis, el que té més afectació és Vilanova i la Geltrú, on es planteja reduir 4.180 habitatges, seguit de Sitges, amb 562 habitatges, Cubelles amb 292 i Sant Pere de Ribes amb 273. Aquest pla director ha rebut ara l'aprovació inicial i es preveu que a finals d'any pugui rebre la definitiva. Ara els ajuntaments tenen un temps per presentar al·legacions i és, per exemple, el que ja han anunciat que faran els ajuntaments de Vilanova i Sant Pere de Ribes. Políticament, aquests dos ajuntaments veuen bé reajustar la política de construcció de nou habitatge programat en el seu dia, però vol reajustar i, sobretot, acabar d'estudiar bé la proposta en els propers dies, intentant que es preservin les competències municipals. Evidentment, nosaltres fa temps que hi estem treballant, hem mantingut converses amb la Generalitat, però no han fructificat de la manera que nosaltres esperàvem. Penso que el que suposa aquest pla director, el que pot suposar aquest nou pla director d'hipoteca pel futur de la ciutat i pel projecte de ciutat que penso que tenim no només a nivell de govern, sinó a nivell de ciutat. Hem d'estudiar una mica de més a fons això. Sobretot el que es vigila és que no hi hagi ingerències en les competències municipals, i això ho mirem prou bé perquè entenem, no?, que els municipis, que són qui coneixen el micro de l'ordenació del territori, tenim moltes coses a dir i també tenim competències que ens garanteixen aquesta situació, i per una altra banda una revisió dels paràmetres, si són adequats o no, i també a fer les al·legacions pertinents. En el cas de Sant Pere de Ribes, l'afectació és poca, però des de l'Ajuntament es vol acabar d'estudiar bé el contingut del pla director. D'entrada, recorda que hi pot haver contradiccions amb el fet que es redueixi l'edificabilitat programada i, a la vegada, que el Pla Territorial de l'Habitatge consideri les poblacions del Garraf com a municipis amb una forta demanda d'habitatge acreditada. Els sectors de l'Autòdrom i de Can Jove no es veuran afectats pel pla director, segons l'Ajuntament ribetà. El pla director urbanístic preveu frenar la construcció de 46.000 habitatges i hotels en 7 comarques del litoral català, el que suposa quasi la meitat del que contemplen actualment els planejaments urbanístics dels seus municipis. I l'engranatge polític de cara a les eleccions municipals de l'any que ve, que se segueix posant en marxa. Junts per Sitges ha presentat la candidata a l'alcaldia de cara a aquests comicis del 2023. La seva cap de llista serà l'actual portaveu i regidora Mònica Gallardo. L'han acompanyat Jordi Sánchez i també el conseller d'Economia, Jaume Giró, que ha insistit en el poc finançament que creu que ha rebut el municipi dels fons europeus Next Generation. De la seva banda, Gallardo ha estès la mà als sectors econòmics de la vila i ha criticat també l'estat de les platges. Junts per Sitges, amb Mònica Gallardo al capdavant, vol teixir un gran pacte com a municipi per definir el model turístic que Sitges necessita. Ha assegurat que a través de la paraula sostenibilitat, per Gallardo una paraula buida, el municipi està cap per avall. Però Sitges no està bé. Sitges no és el Sitges que molts reconeixem i no és el Sitges amb el nivell i amb la qualitat de serveis i sobretot d'ànima, d'esperit, que aquest poble, aquest municipi, havia viscut en els anys de més bonança en l'activitat turística. Ha manifestat que Sitges necessita un canvi de rumb i acompanyar tant a les persones que hi viuen com al sector econòmic. També ha criticat l'estat de les platges i ha reafirmat la voluntat d'estabilitzar la sorra. Per la seva banda, el conseller d'Economia, Jaume Giró, ha afirmat que Sitges només ha rebut 4.400 euros dels fons europeus perquè l'Ajuntament, ha assegurat, no ha lluitat per aconseguir-ne més. Quants fons europeus ha lluitat l'Ajuntament de Sitges per tenir projectes que transformin l'economia i la vida dels ciutadans i ciutadanes de Sitges? D'altra banda, Jordi Sánchez ha explicat que Junts ha posat al capdavant a la millor gent que hi ha al partit i que el més còmode per Gallardo hauria estat deixar passar l'oportunitat d'encapçalar la candidatura. Ella podia aportar en el projecte de Junts i, sobretot, el projecte de futur de Sitges, allò que altra gent no pot aportar. Aquestes paraules de Jordi Sánchez han sigut les úniques que han deixat entreveure les disputes que hi va haver a l'hora de convocar les primàries locals i que va fer que un dels candidats per dirigir Junts, Magí Almirall, renunciés a ser-ho. De fet, la majoria dels que donaven suport a aquest candidat no han estat presents en l'acte de presentació. I una dona de 67 anys i de nacionalitat espanyola va morir ahir a la nit a la platja de Terramar de Sitges.
El telèfon d'emergències mèdiques va rebre un avís cap a 3:15 de la nit, on s'avisava que s'havia trobat el cos d'una dona inconscient a l'aigua. Segons la persona que va donar l'alerta, van ser els mateixos banyistes els que van treure el cos de la dona de l'aigua. Tres unitats terrestres del sistema d'emergències mèdiques van desplaçar-se fins al lloc dels fets, on van confirmar la mort de la dona. També s'hi van desplaçar la comitiva judicial i els Mossos d'Esquadra. La platja de Terramar de Sitges disposa de servei de socorrisme, però en el moment del succés ja havia finalitzat el servei. És per això que Protecció Civil recorda que s'han d'extremar les precaucions a la platja i escollir preferiblement aquelles que estiguin vigilades. Vinga, i ara ja entrem en mode festa, perquè Vilanova i la Geltrú donarà demà a la tarda el tret de sortida al tram més intens de la temporada castellera, la Diada Castellera de les Neus, la de la Festa Major vilanovina, que enceta l'agost més esperat després de 2 anys sense pràcticament castells a les places. En ple moment de recuperació del pols casteller, que està tornant a trobar el seu nivell més alt molt ràpidament. Serà una diada doblement especial també pel cinquantenari que commemoren enguany els Bordegassos. Una diada de màxims que no renunciarà a la gamma extra i que portarà 4 colles, una més de l'habitual, a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú. Una diada que podran seguir en directe a Canal Blau a partir de les 6 de la tarda. La Diada de les Neus podria mantenir el seu estatus de gamma extra de les darreres temporades de la mà dels castellers de Vilafranca. Els Verds es plantegen poder portar per primer cop a plaça aquesta temporada la Torre de Nou amb folre i manilles, després de descartar-la la setmana passada a Mataró. Unes intencions vilafranquines que encara podrien anar més enllà, repetint el Pilar de Vuit o fins i tot sumant un altre gran castell com el 4 de Nou amb l'Agulla o el 5 de Nou amb folre. I qui també vol fer un pas important dissabte a la tarda és la Jove de Tarragona. Els Liles arriben a la cita amb els castells bàsics de 8 com a sostre aquesta temporada, però amb la voluntat de fer un salt de qualitat, un salt que podria arribar fins i tot en forma de 4 de 9 amb folre. A més de la sala del castell de 9, el 7 de 8 podria convertir-se també en el primer castell de la gamma alta de 8 d'una temporada que esperen que tingui un abans i un després a Vilanova. Les Joves de Valls es reincorpora també al cartell de la Diada de les Neus, unes joves que arribarà a la capital del Garraf amb un objectiu clar, descarregat d'una vegada el 3 de 9 amb folre. I per demà els Bordegassos de Vilanova preparen l'assalt a la Torre de 7, que els dos últims assajos de dimecres i d'ahir mateix deixen més que bones. Un optimisme de cara a la Torre de 7 que es rubricava a l'assaig d'ahir al vespre. Ja s'havia vist a l'assaig de dimecres i ahir van descarregar també la Torre sencera al local de les Casernes. Els responsables tècnics ho deien clar. Si a plaça ho fem així, la Torre de 7 es podrà descarregar. Aquest és el cap de cartell bordegàs per a l'actuació de demà, juntament amb una col·lecció de castells de 7 de gamma alta, amb què els vilanovins es van retrobant poc a poc amb el seu nivell casteller. Amb calma, però sense pausa, consolidant també els canvis i les estrenes que els 2 anys en blanc han obligat a accelerar. Portarem la Torre Plaça i és el gran castell que farem dissabte. Farem el 5 de 7 i el 7 de 7 o el 4 amb l'Agulla, tenim 4 castells. I a la Torre, i el que volem fer és això, fer aquests castells per estrenar tant Caenalla com gent de tronc. La Diada de demà representa una jornada molt especial per la colla, que després de 2 anys torna a viure la Diada de les Neus. El cinquantenari li afegeix èpica i emotivitat, un retorn a l'engròs d'una diada que serà de gamma extra més enllà del seu nivell casteller. Doncs, bueno, nervis perquè tenim moltes ganes de tornar a plaça, a la nostra plaça de la Vila, i fer una gran actuació. Sabem que les altres 3 colles que venen vindran amb moltes ganes, amb fer castells grans, i això sempre fa molta il·lusió, que vinguin a casa grans colles a fer grans castells. Una diada que pot marcar un punt d'inflexió d'una temporada castellera marcada pel retorn i, més que mai, per l'esperit de superació. El 2022 vol ser l'any dels Bordegassos, recent reconeguts també amb la Creu de Sant Jordi.
Doncs dissabte hi haurà castells en el marc d'aquesta festa major de Vilanova i diumenge també actuació a les 7 de la tarda dels Falcons de Vilanova. I encara en clau de festa parlem també avui dels nans de Vilanova i la Geltrú, que renoven el vestuari després de 25 anys sense fer-ho. Es van estrenar el 1949 i van sortir fins al 1962. Van estar uns anys sense sortir a la festa major fins que l'any 1981 es recuperaven. Des d'aquell moment han anat canviant alguns elements del vestuari, però ara feia 25 anys que no feien tot un canvi de roba. Durant 25 anys, els nans de Vilanova i la Geltrú han portat aquest vestuari. Amb el pas del temps, la roba s'ha anat deteriorant i ha perdut color. És per això que l'Agrupació de Veïns Populars de Vilanova ha renovat la indumentària aquest any, mantenint la mateixa línia de vestuari, però seguint l'estètica dels complements que porten al cap els diferents personatges. Hem intentat, amb la Cadma, pues, que tinguin una relació cada parella entre si i seguint la mateixa línia que porten fins ara, perquè no s'ha canviat res del que són en si els nans, i intentant els detallets, pues, tindre molts detalls perquè llueixin més. Així doncs, el personatge de la nena, que té un llacet al cap de color verd turquesa, el seu vestit actual era rosa, però a partir d'ara la nova vestimenta serà del mateix color que el llacet. L'indiano i la cubana aniran també més a conjunt, amb colors terra, i a més la cubana seguirà l'estètica del mocador que porta al cap. D'altra banda, la roba del nan de la Remei serà molt més elegant, tal com vestia ella. Tenim un personatge que és la Remei, que era una verdulera de la plaça de les Cols, que anava molt arreglada, i es veu precisament, aquesta vegada es veu com el vestit és molt elegant, amb el seu davantal, i encara que vengués verdura, ella anava molt arreglada. I ens hem buscat tots els detalls d'això. També estan refent algunes parts de roba que tapen els colls dels nans perquè algunes parts quedaven al descobert. A més, també estan aprofitant per fer que aquesta part de roba combini amb la de tot el vestit, ja que fins ara algunes eren només de color blanc. I una altra festa dins la festa, perquè fins al 4 d'agost Vilanova acollirà una nova edició també de la Festa Major d'Entitats. El gruix d'activitats es concentra en aquest cap de setmana amb una programació que combinarà la programació de concerts amb altres activitats de les entitats que hi són al darrere. Mocambo, la banda vilanovina que fusiona el roots reggae i el rock, és el cap de cartell dels concerts que s'han programat per avui a la Festa Major d'Entitats. Demà el cartell l'encapçala Jazz Woman, amb la seva música urbana i tropical. El grup valencià Nativa l'acompanyarà amb les seves barreges de rock, reggae i hip-hop. Tot i que la programació de concerts segueix sent al pal de paller, la Festa Major d'Entitats ha obert aquest any el ventall d'activitats organitzades per les entitats que impulsen aquesta programació. La Ludoteca del Foc, un taller de castells, balls de gralles, la Ruta Major o un dinar de vigília de la festa són algunes de les activitats que s'han programat al voltant de la Festa Major d'Entitats d'aquest any. La Unió Vilanovina, Festuc, l'Apolo, el Vall de Diables i el Casal Popular són les 5 entitats que són darrere d'aquesta iniciativa, que aquest cop s'apropa al centre. Les restriccions de la Covid els van obligar l'any passat a ubicar-se a la zona esportiva. Enguany estaran centrats a la plaça de les Casernes amb un embalat que des de fa uns dies ja està instal·lat al centre d'aquesta plaça vilanovina. Fins ara només muntàvem uns concerts, ara ens aventurem a muntar més coses, ens apropem al centre, que és una de les coses importants també que volíem posar en valor, no? per fer un programa d'activitats, per fer coses que anessin més enllà d'un concert, ens havíem d'apropar a la gent, i això volia dir no estar a la zona esportiva, sinó estar, doncs, en aquest cas, a les Casernes, a una plaça propera al centre, que facilités l'accés, que fos, bueno, que estigués a prop d'on passen les coses per festa major. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez, Red Bar, Total Sport, RSM, Fisiolab i Frankfurt El Sortidor patrocinen el Dia Esports.
Doncs ja ho avançava amb els titulars que ahir el Club Patí Vilanova celebrava una tensa assemblea general ordinària. Jordi, diem tensa, a veure, s'hi van tractar moltes altres qüestions, però sí, sobretot per l'aspecte econòmic, començant pel fet que els socis no van aprovar pressupost. No van aprovar el pressupost. De fet, va ser l'únic que no es va aprovar en aquesta assemblea, i és que tal com havia anat la temporada, no només a nivell de base, sinó a nivell social, a nivell esportiu, amb les eleccions que no es van arribar a celebrar, doncs ja s'esperava una assemblea que fos mogudeta. Al final, uns 41 socis que van anar amb aquesta assemblea de socis, on el club va presentar un resultat econòmic amb un superàvit de 1.150 euros i que va, òbviament, doncs, també parlar a nivell esportiu de com havia anat la temporada i també sobre com veu els dos primers equips de cara a la temporada vinent, de la mà del seu president, Pau Viadel. Pensem que és un equip compensat, és un equip amb jugadors veterans i altres jugadors més joves, i també doncs, és un moment perquè els jugadors de la base, que estan menys consolidats, doncs, ja agafin el rol que tots volem, i per això doncs, tenim doncs, una plantilla quasi amb el 50% de gent que és de Vilanova o són de la base de Vilanova, no? L'Enric Valle està 100% convençut que aquest descens no és un pas enrere, vale? com podia pensar molta gent, que és un moment per treballar durant un parell d'anyets, sense renunciar a assolir un possible ascens, però que ens anirà molt bé a nivell d'aquestes jugadores més joves per intentar fer un bloc molt més fort de cara a assolir aquest ascens i en un futur mantenir aquesta categoria que aquests dos últims anys ens ha costat, no? A nivell de base, també moltes preguntes. Òbviament, no hi ha hagut coordinador aquesta temporada. Es va presentar els números, 600 euros les quotes pels jugadors federats, 450 euros als comarcals, 250 euros iniciació d'escola. Es mantenen les quotes per la base per aquesta propera temporada, i el club va voler tranquil·litzar que ja hi havia un coordinador, Albert Briba, que té tota la confiança del món i que també es milloraria la comunicació de cara a aquest proper curs. I és l'aposta de la junta directiva. Una persona que coneix molt, molt la base, coneix molt el club. Tota aquesta junta que estàvem parlant abans estem convençuts de, i volem recolzar-lo a tope, i esperem el mateix per part dels pares i mares de la base, no? Que li donem aquesta oportunitat de treballar. Ell té moltes ganes i molta dedicació, i en definitiva és el que volem, no? Que tots els nens s'ho passin molt bé. Una assemblea que a nivell econòmic va ser on va patir més la junta directiva encapçalada per Pau Viadel, i és que el pressupost de l'any que ve, que presentava uns números de 101.750 euros, doncs no es va aprovar. Bàsicament, pels preus dels carnets de socis, 160 euros el carnet ordinari, 160 euros pel pare de la base, que són dos carnets. Això va generar també controvèrsia pel fet que per 160 euros tingués dos carnets, i també 80 euros el jubilat. No va agradar, es van considerar que les quotes eren altes i que no afavorien el creixement de la massa social. La Junta, però, malgrat donar les explicacions, va dir que ells no ho veien així. Entenem que per intentar que el club sigui sostenible, tenim que mantenir aquestes quotes per intentar estar bé a nivell econòmic, i també hi ha altres opcions que farem, altre tipus de carnets de col·laborador, però no seran socis que tindran dret a assemblea. Els recursos per mantenir el club són diferents de subvencions i tot el que hi havia a el que hi ha ara. Pensem que perquè el club sigui sostenible, tenim que intentar mantenir aquestes... T'entenc, t'entenc. Ojalà tinguéssim... Si tinguéssim l'estudi que amb una quota més baixa tinguéssim el triple de socis, però sabem que no és.
La Junta no ho veu així. Per cert, al no aprovar-se el pressupost, la Junta Directiva haurà d'actuar amb el pressupost de la temporada passada. Una Junta Directiva que va presentar també el nou organigrama, on també vol reforçar la comunicació amb els socis i amb els pares, i on hi hauran tres àrees, l'esportiva, la social, l'administrativa, cada una amb les seves comissions, per mirar de tenir el club una mica més estructurat. A més, d'uns nous organigrames que estan oberts a tothom i que faran moltes més coses per mirar d'enfortir l'estructura de club. Com us he dit, aquests noms no vol dir que són coordinacions, i a partir d'aquí tenim més gent que ens ajuda i estem oberts també a tothom que vulgui col·laborar en qualsevol d'aquests àmbits i vulgui ajudar-nos. La intenció és tornar a reactivar la part de secretaria cap al tema Covid, ha quedat allà una mica a part, tornar a activar aquesta part, millorar l'atenció al soci i que hi hagi un canal de comunicació una mica més dinàmic i obert que el que hi ha hagut fins ara o aquests últims anys. Doncs una assemblea que va durar una horeta i mitja i que va ser un pèl tensa, moltes preguntes sobre per què marxaven tants nens de la base, sobre què farà el club per reforçar tota aquesta comunicació. Veurem què fa la Junta i si va donant resposta a totes aquestes preguntes que va generar el soci. Sobretot si es calmen una mica els ànims també al club, amb aquesta figura que destacaven, no?, del coordinador. Jo penso que és el que necessita el club, que passin uns mesos, que es tranquil·litzi tot una mica, perquè de moment està tot molt, molt enrarit. Molt bé, Jordi. Doncs gràcies, així com estan les coses al Club Patí Vilanova. Escolta, t'acomiado, però la setmana que ve no ens veiem, ja? No. Ens prenem uns dies, no? De vacances, que també ens toca. Ja toca, ja gaudir. Que vinguin uns altres a substituir-nos. I tant. Que vagi molt bé, ens veiem, Jordi. Apa, siau. Gràcies. Ho tenim tot si considerem que ens tenim a nosaltres mateixos, perquè al final és el que tenim i el que tindrem fins que morim. La resta són accessoris que ens acompanyen per ser una mica més feliços, si volem, però sí que aquesta cosa d'acceptar-te a tu mateix, connectar amb tu mateix, entendre la vida i deixar-te portar, potser és la clau. I a mi em costa, no és que jo doni la lliçó a ningú, sinó que jo m'ho dic a mi mateix a veure si ho aprenc, no? De dir, escolta, em connecta amb tu mateix, relaxa't, deixa't portar, i potser trobaràs el sentit de la vida i d'aquesta felicitat que constantment estem buscant, no? Queda't així, queda't aquí, amb mi, tan lluny de tot i tan a prop. Queda't així és el tema que dona nom a la gira d'estiu de Joan Dausà, que ahir feia aturada al festival Jardins de Terramar. El Baix Llobregatí es mostrava il·lusionat per haver-se-li confiat l'encàrrec de donar el tret de sortida a un certamen que porta fins al proper 13 d'agost 14 propostes per a tots els gustos. Ho tenim tot. El seu darrer treball centrava un concert, però també hi havia lloc per a clàssics com Jo Mai Mai, que està a les portes de complir als 10 anys. Un concert que, com és habitual en Dausà, ha estat una muntanya russa d'emocions, on hi ha hagut moments per plorar i per riure, amb cançons tranquil·les i reflexives, però també festives i de celebració. La sorpresa de la nit està en la presència sobre l'escenari de la guanyadora del programa Eufòria, Mariona Escoda, amb qui ha interpretat un tema. Com no, tampoc no hi ha faltat el moment pell a pell amb el públic quan el cantant s'ha llançat a la pista. Aquesta nit serà Joan Manuel Serrat qui passi per Sitges, una cita que fa més de 2 mesos, per a la que no queden entrades, ja que es tracta de la seva gira mundial d'acomiad. Imatges d'aquesta estrena del festival en què ens acomiadem per avui. Tanquem edició. Que tinguin bon cap de setmana. Adéu-siau, cuidin-se.